principals protagonistes sou els nens i nenes que heu participat, però sí que des de l'Ajuntament volem agrair no només a la Diputació, que és qui va crear aquesta idea. Amb aquest projecte aconseguim dues coses. Una, que vosaltres i exponencialment els vostres pares, avis, tiets, cosins, amics, hagin conegut el que són els valors de l'emprenedoria. La Rosa i la Rita, que potser